I ha signat aquest acord de finançament singular per Catalunya, que en teoria ha de fer que Catalunya recapti els impostos. Jo crec que és mentida. I explicaré per què. L'any 2009, se'n recordarà, el tripartit, aleshores, PSC, Esquerra i els comuns, els mateixos, actors que ara, van anunciar el sistema ara vigent i el van presentar com a singular i bilateral. I ni singular ni bilateral, era tot mentida. Era mentida, es van trobar amb un govern davant, un govern socialista, que no va complir amb la seva paraula. És que això tornarà a passar, perquè és mentida. És que ho acaba d'explicar vostè molt més brillantment del que ho faria jo. Efectivament, el govern socialista va enganyar i ho tornaran a fer. S'han traslladat que, més enllà de la cordialitat i el respecte, que això no ho nego pas, no tenen cap tipus d'intenció d'arribar a acords amb nosaltres. Els hi han traslladat això? Que ells tenen uns socis, que són Esquerra i els comuns, que són els que sumen una majoria, i que és evident que si arriben a acords amb ells, nosaltres no estem convidats a la festa. No passa res. És a dir, a mi jo prefereixo ser realista. No m'agrada embolicar la troca ni enganyar la gent.